Hola, soc el Gerard Ruiz, de Tot Èxit 21, i avui entrevistaré el presentador de la ràdio, Aleix Pellicer. Hola, bon dia. Què tal, Gerard? Bon dia, molt content d'estar aquí amb tu. Gràcies. Quan et vas decidir ser presentador de la ràdio? Doncs mira, jo crec que de jove, jo amb 14, 15, 16 anys, quan ja comences a ser adolescent, doncs sempre m'agradava molt xerrar i a les classes amb els companys, doncs jo era sempre que si hi havia alguna presentació, doncs va, ja em poso jo al davant i faig la presentació. I tots els professors en aquella època en què has de decidir ja amb 16, 17 anys quin batxillerat fer i cap a on tirar, em van dir que el món de la comunicació em podria anar bé per la meva manera de fer, no? I allà em vaig anar convencent. Llavors ja vaig triar el batxillerat més de lletres i d'aquí vaig saltar cap a intentar fer una carrera universitària relacionada amb el món de la comunicació. Vaig apuntar-me a comunicació audiovisual, a publicitat i relacions públiques i a periodisme aquí a l'Autònoma de Bellaterra. I per nota vaig poder entrar a periodisme i a partir d'aquí ja tot va anar rodat. Després ja vaig entrar a fer unes pràctiques a Ràdio Sabadell, que és la ràdio de la meva ciutat, i de Ràdio Sabadell vaig tenir la sort d'entrar a RAC1 i mira, i fins avui ja que porto 12 anys i mig a la ràdio més escoltada de Catalunya. Déu-n'hi-do, no? Sí, he passat el temps. I què és el que més t'agrada de la teva feina? Doncs, ostres, sincerament, poder-me posar davant d'un micròfon cada dia i explicar la meva opinió i explicar notícies, doncs és el que més m'agrada, sens dubte. Sí. O sigui, aquell nervi que encara tinc quan són les 10:25 i em queden 5 minuts per entrar en directe, doncs és el que més m'agrada i el que més m'apassiona, no? I quan comença el directe, que sona la sintonia, t'obren el micro i s'encén aquella llum vermella que estàs on air, no? Que diuen els anglesos, estàs allà en directe, doncs això és el millor moment del dia és aquest, sens dubte, a les 10:30, quan comença el Tu diràs, o anys enrere a les 2 del migdia, quan començava el primer toc, o quan he de començar a fer un programa, el primer minut sempre és el més divertit de la meva vida i del meu dia. I què t'agrada més fer, ràdio o televisió? O les dues? És una gran pregunta. Mira, escriure en un diari o en una revista o algun article és el que més em costa, perquè a mi això d'escriure jo no en sé gaire. Llavors, posar-me davant d'un micròfon o davant d'una càmera, doncs sí que tinc més facilitat o no sé, crec que no em costa tant, no? Que em surt més innat, diguem-ho així. I entre la ràdio i la tele és una pregunta que m'han fet algunes vegades i no sabria què dir-te. Mira, la ràdio és la meva vida, perquè jo vaig començar a fer ràdio amb 18 anys a Ràdio Sabadell i, per tant, ara en tinc 37, doncs imagina, porto més de la meitat de la meva vida fent ràdio, no? Des dels 18 als 37, gairebé 20 anys ja. I la ràdio és màgica, la ràdio té un punt màgic que m'apassiona i no m'imagino ara mateix la meva vida i el meu dia a dia sense fer ràdio. Perquè, a més, això, en aquests 18 anys, és que he tingut la sort de tenir feina sempre i de poder fer ràdio pràcticament cada dia de la meva vida. M'he posat davant d'un micròfon, no?, en directe. Però he tingut 2 aventures a la televisió. Una va ser a Canal Català Vallès, en un programa local que fèiem allà a Sabadell, sobre els partits de futbol del Sabadell. Fèiem com un gol a gol del resum del partit i tenia 21 anys, vull dir que era molt jove jo. I l'altra és fa 3 anys, que vaig tenir també la sort d'anar a 8TV i fer un programa diari d'esports en una televisió ja... Sí, a la tarda, no? Sí, es deia Fora de Joc el programa i era una televisió més professional, que es veia per tota Catalunya. I les 2 experiències televisives m'han encantat. Jo crec que em quedaria amb la ràdio per la trajectòria que hi porto i per la màgia que té aquest mitjà, no? Que és un micròfon. Que la televisió té, no? Clar, sí. Però la tele m'agrada molt i m'agradaria tornar a fer tele en algun moment de la meva vida, sí, perquè m'hi he sentit molt còmode davant d'una càmera també
i m'agrada molt tot el que envolta la tele. Però si hi hagués de triar, em quedaria amb la ràdio, sí. I de les entrevistes que has fet amb algun futbolista, amb quina quedes? O de bàsquet? Sí. Mira, hi ha una entrevista que em va agradar molt de tele, precisament, l'any que vaig estar a 8TV, que va ser amb Coutinho, que era just quan acabava de fitxar amb el Barça, al gener o al febrer del 2018, i vam tenir la sort de ser la primera televisió que entrevistava... Bé, de fet, va ser el primer mitjà de comunicació, més enllà de Barça TV, que és el mitjà del club, doncs érem els primers que entrevistàvem Coutinho. I va ser una entrevista molt maca i molt divertida amb Filipe Coutinho. Després no ha tingut sort al Barça i segurament no és el jugador favorit, però aquell dia em va caure molt bé i vaig estar realment molt còmode. Però si m'hagués de quedar amb alguna entrevista que m'ha fet gràcia, per exemple, he tingut la sort de parlar amb Pau Gasol fa uns anys i em va encantar. He tingut la sort de fer molts entrenadors, algun jugador. Als Jocs Olímpics de Londres vaig estar també el 2012 i vaig poder entrevistar també un munt d'esportistes. No sé, és difícil. La veritat és que no tinc cap entrevista favorita, però sí que ara, tirant enrere i fent memòria, ostres, he tingut la sort d'entrevistar molta gent important en el món de l'esport, no? I com t'ha afectat la pandèmia en el teu dia a dia o en la ràdio? Difícil, sí. Mira, per sort, ara l'altre dia ho pensava que d'aquí a un parell de setmanes ja farà un any d'això de la pandèmia, perquè ens van tancar el 13-14 de març i ja farà un any que estem així i he tingut la sort, la fortuna de poder anar a la ràdio cada dia, perquè a mi el virus no m'ha afectat en cap cas, no he tingut ni cap ensurt ni cap positiu estret al meu voltant i, per tant, jo des del 13 de març de l'any passat cada dia he pogut anar a la ràdio, encara que fos sol, no? Perquè és veritat que durant una època vam estar només 3 o 4 persones a la ràdio i la resta feien teletreball des de casa. Déu-n'hi-do, no? Sí, va ser diferent aquesta època de l'any, però l'únic que m'ha afectat és, per exemple, que totes les tertúlies i tots els protagonistes que normalment venien a l'estudi i els veies cara a cara i feies una entrevista molt més amable cara a cara, doncs els hem de fer per telèfon. Però és l'única diferència, que es fa tot és més complicat, tot és més farragós, no? Sí, per telèfon, no? És més... que no pots veure com està la persona, no? Clar, el millor és com ara, que vulguis o no, encara que sigui a través d'una pantalla, doncs ens estem veient, jo veig les teves reaccions, t'escolto, hi ha una connexió més visual, no? I en canvi per telèfon t'has d'imaginar com està el protagonista, potser si no el veus ell es pot despistar o jo em puc despistar perquè com que no ens veiem doncs puc estar mirant a un altre lloc. I a mi m'agrada més el contacte, no? El contacte visual, el veure els gest d'una cara, per què ha rigut, per què li ha molestat aquesta pregunta, no? És molt diferent, però és l'únic que ens ha afectat. La resta hem seguit fent ràdio com fins ara, perquè a més la ràdio, com que només és la veu, doncs l'oient tampoc se n'entera gaire, no? De si hi ha canvis o no, de si estem en directe. I tenia d'haver més inclusió a la ràdio amb gent amb situació de discapacitat? No només a la ràdio, a la vida en general. La vida, no? Sí, hauríem d'intentar, doncs sí, tenir una visió més inclusiva de la vida en molts aspectes. Jo crec que a poc s'estan fent passos, però com sempre, com en d'altres aspectes de la vida, com en la igualtat de gènere, amb els homes i les dones, i en d'altres situacions que fins fa uns anys ni ens ho plantejaven, doncs està costant molt, no? Però a poc estem fent passos. I sí, hauríem d'incloure gent amb discapacitats diverses, les hauríem d'incloure en el nostre dia a dia per adonar-nos realment de la realitat, no? Que tenim en aquest món, que és que hi ha gent diferent en molts àmbits i en molts aspectes. I quins hobbies tens? Hobbies, a veure, m'agrada molt anar a córrer per la muntanya. M'agrada molt, em distreu, em va bé físicament per sentir-me en forma i mentalment és una desconnexió espectacular, no? Perquè vivim en un món en què cada dia hem d'estar pendents de l'actualitat, cada dia tot és molt canviant, cada dia hem de fer un programa de 2 hores i mitja de ràdio que és molt complicat
d'omplir amb continguts de certa qualitat, has d'estar molt concentrat cada dia durant els directes, durant les 24 hores del dia has d'estar pendent del mòbil, de si hi ha algun canvi, de si no hi ha algun canvi, de si has pogut lligar una entrevista, de si l'entrevista al final no l'has pogut lligar. I llavors em va molt bé. De futbol o coses d'aquestes, no? Sí, o del que sigui, clar, qualsevol cosa hi ha una última hora i et canvia el programa per complet i hem d'estar molt atents, no?, sempre. Llavors, anar a córrer em permet desconnectar una mica i això està molt bé. Llavors, m'agrada molt mirar sèries, m'agrada molt llegir cada nit, encara que arribi a 2:45 de la matinada a casa, després de fer el programa, doncs abans d'anar a dormir, encara que sigui 10 minuts, doncs llegeixo el llibre, tinc un parell de llibres a la tauleta de nit i vaig llegint. I m'agrada molt menjar, això és un gran hobby. M'agrada molt descobrir restaurants, gaudir del menjar, d'una bona copeta de vi, sí. I a part de la ràdio, tens algun projecte més o no? Ara mateix no. Ara mateix la veritat és que em té tan absorbit el projecte de la ràdio del Tu diràs des d'aquest any, perquè, insisteixo, és un programa que són moltes hores de ràdio, cada dia. Jo tinc cap de setmana, jo divendres i dissabte descanso i no faig el programa, però vulguis o no has d'estar connectat, perquè si juga el Barça... si passa alguna cosa. Aquest cap de setmana jo estava de festa tranquil·lament i de cop i volta Pau Gasol pot fitxar pel Barça. Vinga, va, som-hi, ja has d'estar connectat, ja has de començar a moure telèfons, aviam què fem, què no fem, si muntem un especial quan fitxi, si no... Llavors, projectes, no... No, també, dintre de setmanes, no? Com? Les eleccions del Barça també, no? Clar, imagina't, ara fins al 7 de març ja estem preparant també l'especial que farem el dia 7 de març. Però no, projectes complicat. Vull dir, sí que m'han enredat aquest any per fer un article a Mundo Deportivo cada divendres que escric, però ja t'he dit abans que em costa molt. Vull dir, és molt difícil cada setmana escriure alguna cosa diferent perquè jo escriure no se'm dona massa bé, crec. Llavors jo ho intento fer el millor que puc, intento donar la meva opinió sempre amb respecte en aquests articles, com faig a la ràdio amb la veu, però ara mateix no tinc massa cosa més al cap perquè no em dóna temps, la vida, no em dóna temps. I per acabar, què n'opines de la revista Èxit 21? De la? De la revista Èxit 21. Ah, Èxit 21. Doncs mira, me l'he d'acabar de llegir bé, perquè li vaig donar un cop d'ull ràpid quan em vas contactar i vam estar parlant per aquesta entrevista, però tot aquest tipus d'iniciatives que donin a conèixer un col·lectiu, a vegades jo crec que per la societat minoritari o que no té l'atenció que necessita, em semblen magnífiques tot aquest tipus d'iniciatives i crec que n'hi hauria d'haver moltíssimes més. És un encert per mi i crec que heu de seguir endavant perquè necessitem saber que hi ha gent amb capacitats diverses i que no són persones que hem de tenir aparcades allà en la societat, sinó que són persones molt vàlides i molt capaces de fer qualsevol cosa i em sembla un èxit, de veritat. Per tant, me l'acabaré de mirar bé i et prometo que t'escriuré i et diré què em sembla exactament, però em va agradar molt la idea i us encoratjo a seguir endavant, sí senyor. Doncs moltes gràcies per fer l'entrevista. No, home, no, a vosaltres. Escolta'm, ja que hi som, deixa'm fer-te una pregunta a tu a mi, per acabar. Sí. A tu què és el que més t'agrada del periodisme? Com és que t'has ficat en aquest món, també? Perquè vaig fer un curs d'auxiliar de ràdio a la Pompeu Fabra i el professor, que és el francès, em va dir que si volia anar a la revista Èxit 21 i no sé, també m'agrada escriure molt articles de futbol i de cultura i tot. Normalment si el Barça ha jugat ara, els escrits jo del Barça. Si vols et passa algun per... Sí, i tant. Llavors a tu t'agrada més el futbol, diguem. Sí, el futbol, sí. Molt bé, molt bé. Per la cultura, si vaig al teatre també. Molt bé. Doncs escolta, segueix així perquè és admirable. I també vaig tenir la sort de fer pràctiques amb el Josep Ferrer a Ràdio Flash. Home,
Un mite, sí, bon amic, el Llucià. Sí, me n'alegro, Gerard, me n'alegro moltíssim. Doncs res, que et felicito també, personalment et felicito i moltes gràcies per l'entrevista, que m'ha agradat molt. Gràcies a tu i que et vagin molt bé les coses. Molt bé. Una abraçada, Gerard, a tots i sort a la revista Èxit. Gràcies.